25 anys donen per a tant que no t'ho puc explicar en paraules. A mi se m'han fet curts. Vine a celebrar els 25 anys d'alegria, De drama, de comèdia, de misteri, d'amor, de terror, de ciència-ficció, de suspense. de l'oest. Vine a celebrar els 25 anys d'història de l'audiovisual valencià. 25 anys, 25 curts. Un repàs pels millors curtmetratges made in Comunitat Valenciana. Del 24 al 26 de novembre a la seu d'actors i actrius professionals valencians. Vine a conèixer, veure, raonar o lligar amb els actors, directors, guionistes i productors de la Terreta. 3 dies plens de sorpreses i propostes que no et pots perdre. 25 anys, 25 curts.